Així ha de ser. I si heu de conduir per Palma demà dilluns, aquesta informació us interessa. Hi haurà talls de trànsit a tres carrils de l'Avinguda d'Alemanya en sentit cap a la plaça d'Espanya, a l'altura del túnel, entre les 9 del matí i les 4 de l'hora baixa per comprovar l'estat de les palmeres, després del trencament d'una canonada que va obligar a tancar el túnel unes setmanes. Dimarts, els talls seran en direcció contrària, cap a la plaça del Fortí.